L'Oceanite és un projecte on diversos científics s'interessen en diferents branques d'un tema. Aquest tema en concret és l'oceà. Hi ha 8 campanyes, és a dir, 8 branques sobre el mar, on tenen una cosa en comú, a part del tema inicial, i és conscienciar de la importància del mar, el que li està passant i com remediar-ho. Cada campanya ha fet un plafó diferent explicant el que han estudiat. El primer es titula L'oceà de ciència, que tracta sobre el tema del mar en l'àmbit científic. El segon es titula L'oceà de clima, on tracta sobre els efectes de l'oceà al clima. El tercer és un oceà de vida, on t'informa sobre la biodiversitat de l'oceà. El quart, un oceà de menjar, on t'informa sobre els aliments que ens pot donar. El cinquè es titula Un oceà de salut i ens explica el que ens aporta a la nostra salut. El sisè, Oceans i societat, t'informa sobre la relació de l'ésser humà i l'oceà. El sextè es titula Un oceà de reptes. Són problemes que té que lidiar cada dia. Per últim, cuidem els oceans des de casa. Com el títol indica, t'informa sobre com cuidar-los des de casa. Els entorns i ecosistemes marins són fonamentals per al benestar de la societat humana i de tot el planeta.